l'última bateria com queda. Hòstia, tio, és que per flipar, Fota-li un amb la càmera, tio, que és aquí no veig. Mira. Hòstia, tio, jo què sé, tio, estaven en plumes, tio. Veus o no? Segur que sento soroll. Home, tio, ja veus si sent soroll. Que des de fa rato que sent soroll. Que sí, collons, que sí. Hòstia. Escolta. Ho sents o no? Va, corre, hòstia, va!